Més exigència amb els episodis de males olors. És la demanda d'Airenet perquè l'Ajuntament adapti l'ordenança de la Diputació de Barcelona a la nostra ciutat, que denuncia és massa laxa amb les activitats industrials. Reclamen que l'executiu estableixi un llindar d'olor més baix per determinar si una empresa està provocant contaminació odorífera. Molt bona tarda. No només parlarem de males olors, veiem què més ha passat a Badalona. I amb aquest gest queda inaugurada la cadira de l'alcalde Frederic Xifré a la plaça que porta el seu nom, al barri de Coll i Pujol. L'obra és de Pere Coll i l'acte ha tingut lloc aquest diumenge després d'haver-se posposat diverses vegades. Filmets ha homenatjat el tècnic de so badaloní Marc Orts en el marc de la sessió Filmets Campus Internacional. En el col·loqui ha parlat sobre la seva trajectòria professional. I en esports, Carai Creu pel Joventut amb els seus primers equips. La Creu pel masculí que es va tornar a enfonsar a l'Olímpic, aquesta vegada perdent davant el Breogán. La cara, l'equip femení que va debutar a Badalona amb una victòria i ja en suma dues en les tres primeres jornades de Lliga. Arrenquem amb el primer informatiu de la setmana. Airenet demana a l'Ajuntament que sigui més estricte amb els episodis de males olors de cara a adaptar l'ordenança de la Diputació de Barcelona a la nostra ciutat. Considera que el model de norma aprovat per la Diputació és massa laxa amb les activitats industrials. És per això que reclamen que l'executiu estableixi un llindar d'olor més baix a l'hora de determinar si una empresa està provocant contaminació odorífera. De moment ja s'ha fet una primera trobada entre tècnics de la Diputació, ajuntaments de Sant Adrià i Badalona i entitats mediambientals per conèixer a fons la normativa i veure de quina forma s'ha de modificar a les necessitats dels dos municipis. A manca d'una normativa estatal, la Diputació de Barcelona ha aprovat recentment una ordenança amb l'objectiu de dotar els consistoris d'una eina per poder reclamar les empreses davant problemes d'olors crònics intensos. El text considera episodi de contaminació odorífera quan en una setmana es produeixen almenys dos dies 5 unitats d'olor durant més de mitja hora o bé quan això es dona 4 dies en un mes. Les mesures s'agafen allà on l'olor molesta i ho faran avaluadors acreditats. És una mica enrevessat, però pensem que una mesura puntual no seria suficient per poder dir un incompliment, però tampoc una mesura que estiguem 6 mesos o estiguem un any mesurant per veure si compleix tampoc és efectiu de cara a la gestió municipal. I hem agafat aquest intermig d'una setmana, bueno, hi ha dos períodes, dos dies durant una setmana, que no pot superar aquest valor límit, o 4 dies durant un mes. Tot i valorar de forma positiva la feina de la Diputació, des d'Airenet consideren que el llindar mínim de contaminació establert per la Diputació és massa elevat i la gran majoria d'empreses el compleixen. En aquest sentit, demanen als executius de Badalona i Sant Adrià que siguin més estrictes en les futures ordenances que estan preparant perquè les normes serveixin realment per reduir els problemes amb les olors que tenen veïns d'alguns barris d'aquests municipis. El ayuntamiento que adopte la normativa de la Diputación tal como está tendrá una herramienta que no le permitirá actuar. Tendrá una herramienta que ha puesto un nivel de olores tan alto que las industrias de hoy ni siquiera llegan a superarlo, con lo cual ninguna industria caería nunca en una situación de ilegalidad. Lo que garantiza es que el problema de olores va a seguir y que la ciudadanía va a seguir desprotegida. Un altre dels problemes que Airenet veu en l'ordenança de la Diputació de Barcelona és la metodologia triada a l'hora d'avaluar si una empresa contamina o no amb les seves olors. Asseguren que els problemes de les males olors són complexos a l'hora de detectar-se i és per això que defensen afegir mesures de participació ciutadana que ja es fan servir a països d'Europa. Després de la primera trobada, tècnics municipals treballen ara en l'esborrany que ha de convertir-se en la futura ordenança per contaminació odorífera de Badalona.
Des d'ahir, Badalona ja compta amb una escultura en memòria de l'alcalde afusellat pel règim franquista, Frederic Xifré. L'obra finalment s'ha inaugurat després d'haver-se posposat en nombroses ocasions. L'escultura es troba a la plaça que porta el nom de l'alcalde, al barri de Coll i Pujol, i s'ha destapat davant d'una gran expectació veïnal. Una cadira forjada en bronze i amb 6 forats de bala al respatller. Així és l'escultura que s'ubica des d'aquest diumenge a la plaça Alcalde Xifré, una obra de l'artista Pere Coll que explica la història del batlle badaloní des del simbolisme dels trets de l'afusellament i sense l'ús de paraules ni imatges. Aquesta cadira és la rèplica exacta de la cadira que es va sentar l'alcalde Xifré i que continuen els plens de l'Ajuntament. El monument s'ha inaugurat més de 7 anys després que l'Associació Cultural Alcalde Xifré demanés al ple municipal crear una figura en la seva memòria. Tant l'executiu local com l'artista han atribuït el retard a les traves burocràtiques, així com el canvi de govern que hi ha hagut des d'aleshores. Pere Coll ha destapat la cadira juntament amb l'alcalde Xavier García Albiol, qui ha considerat que aquest reconeixement a Frederic Xifré és una mostra de justícia i de respecte. Transcorregut el temps, els valors que defensava, que amb totes seguretat defensava l'alcalde Xifré, com són la democràcia, la pluralitat, el respecte cap al que pensa diferent a tu, doncs per sort s'han consolidat. Per la seva banda, l'Associació Cultural Alcalde Xifré celebra que finalment s'hagi inaugurat el monument, tot i mostrar-se descontents amb la manera com s'ha organitzat. Hem canviat de data doncs, com a mínim 4 vegades. Vull dir, clar, i ja a l'última data ja és que tampoc ens la creiem. Sí, l'Ajuntament, per part del museu, ens va invitar, però ens va invitar amb molt poc marge. No pots moure't. A l'acte hi han assistit representants de tots els grups de l'oposició, també diversos familiars de Frederic Xifré, visiblement emocionats, que han deixat un ram de flors sobre l'escultura. Continuem. Badalona en Comú reclama al govern local que presenti mesures concretes del pressupost municipal per poder valorar-les i que es faci una comissió informativa amb l'expedient pendent de fer-se encara. Així ho ha afirmat la presidenta del grup municipal, Aida Llauradó, en una entrevista al Badalona Matí, on ha titllat insensible l'executiu local en qüestions socials, com per exemple els serveis per persones sense llar, ara que serà el moment d'activar l'operació hivern i els desnonaments. Apunta que són un greu problema perquè hi ha moltes persones que es queden al carrer sense alternativa habitacional més enllà del conveni de l'Ajuntament amb el CUESP. En aquest sentit, ha afegit que l'habitatge públic és una de les qüestions cabdals per la ciutat. Estan d'acord amb el fet que se n'han de construir, però s'haurà de plantejar, diuen, qui acaba vivint en aquests 379 pisos públics anunciats pel govern local. Per altra banda, Llauradó ha assenyalat que el govern tancarà l'any amb un superàvit de 52 milions d'euros, mentre lamenta que s'han apujat impostos com l'IBI o el pagament de la nova taxa de residus. Tenen 52 milions d'euros de superàvit, de diners que no s'han gastat del 2023, més 157 milions d'euros de romanents, també, que també són diners que s'obren i que l'Ajuntament es pot gastar en inversions i en altres qüestions. Per tant, estem parlant de gairebé uns 200 milions d'euros que aquest Ajuntament no està utilitzant i, en canvi, pugen impostos. Més temes. La Fiscalia demana 4 anys de presó per al periodista Saúl Gordillo per una agressió sexual a una treballadora seva quan dirigia el diari digital Principal, mentre ella no tindria capacitat de reacció a causa de l'alcohol. Els fets, recordem, haurien succeït la matinada del 2 de desembre del 2022, després d'un sopar de Nadal de la redacció i el posterior ball, quan Gordillo va acompanyar en cotxe la noia a casa seva, a Badalona, i ella no es trobava bé. Pel mateix cas que porten els jutjats de Badalona, la Fiscalia també demana per a Gordillo 6 anys de llibertat vigilada després de complir la pena de presó, 7 anys més d'inhabilitació per qualsevol ofici amb contacte regular i directe amb menors d'edat, la prohibició d'acostar-se o comunicar-se amb la víctima durant 6 anys i 10.000 euros d'indemnització a la víctima. A més, Gordillo està acusat per uns fets similars comesos unes hores abans en una discoteca de Barcelona contra una altra treballadora del mitjà que dirigia. I canviem de plana perquè una trentena d'entitats de la ciutat han participat aquest dissabte a la festa Colors de la Convivència a la Salut. Al voltant de la plaça de la Dona s'han celebrat diferents activitats i espectacles per generar cohesió social i donar a conèixer la tasca de cadascuna de les entitats.
Entre les propostes s'ha organitzat una gincana, un espectacle de titelles, una classe de zumba o un concert de gospel. Tot plegat en la segona edició de la festa Colors de la Convivència que l'Ajuntament va recuperar l'any passat després de 4 anys sense celebrar-se. Es volia reprendre aquesta activitat perquè precisament ofereix l'oportunitat de poder mostrar aquest capital social a la ciutat, de tota la feina que és molta que fan a la resta de ciutat. A la Fira d'Entitats s'hi ha pogut trobar el Badiu Jove, la Biblioteca de Llefià o el grup de dones en moviment, entre moltes altres. També la Fundació Salut Alta, que ha aprofitat la jornada per donar-se a conèixer oferint un pintacares, i l'associació La Rotllana, que ho ha fet amb una gincana pròpia i un taller sobre la Palestina. A la zona de la Salut Alta sí que ens tenen més presents, però aquí baix no, llavors per això també ens agrada venir i ens agrada explicar el que fem pel barri. Volem sempre poder transmetre algun valor i fer alguna cosa una mica diferent, perquè considerem que com estem a una societat molt capitalista i tot és molt consumista, volem donar un canvi. Després d'un dinar popular, la jornada ha continuat amb una festa holi de colors, un taller de defensa personal i un correfoc a càrrec de les Bèsties i Diables de la Salut. La sessió Filmets Campus Internacional d'aquesta tarda ha tingut un nom propi, Marc Orts. El tècnic de so badaloní ha compartit experiències i secrets de la seva trajectòria professional amb joves estudiants de cinema. El festival li ha dedicat un especial homenatge per la seva excel·lència professional en el món del so al cinema. Al llarg de la seva carrera, Marc Orts ha treballat amb directors de renom com Pedro Almodóvar, Juan Antonio Bayona, Alejandro Amenábar o Jaume Balagueró. El badaloní s'ha mostrat enorgullit de poder participar en un festival tan arrelat a la ciutat. Orts ha admès que el món del cinema és molt estressant i que prefereix viure en municipis com Badalona per desconnectar. Durant la trobada també ha reconegut que no ha deixat mai de fer curtmetratges perquè són la base del setè art. Jo tenia moltes ganes de poder participar d'alguna manera i estic supercontent, estic molt feliç perquè és una manera de sentir-te molt a casa i sobretot com m'estan cuidant i m'estan reconeixent. Jo no em reconeixeria tant o no em donaria tant de reconeixement, però estic supercontent i molt orgullós. Durant la trobada, els estudiants li han traslladat preguntes que es van adaptant als nous temps, com per exemple com pot afectar la irrupció de la intel·ligència artificial, en aquest cas aplicada en l'àmbit sonor. Recordem que el darrer treball de Marc Orts és L'habitació de al lado, una producció dirigida per Pedro Almodóvar que es va emportar el Lleó d'Or al Festival de Venècia i una ovació de 17 minuts. El film, protagonitzat per Tilda Swinton i Julian Moore, que tracta sobre la mort i l'amistat en la tercera edat, s'ha convertit en una ferma candidata als Oscars 2025. En l'edició passada, La Sociedad de la Nieve es va quedar a les portes, ja que no va guanyar cap de les dues estatuetes a les quals optava. De moment, ara toca esperar. Unes hores abans, Filmets ha projectat curts sobre problemàtiques socials i humanitàries a la nova sessió La mirada crítica al Teatre del Círcul. La immigració i la il·lusió d'una Europa idíl·lica, la destrucció de la naturalesa i l'impacte que té la tecnologia en les antigues colònies, protestes socials i repressió. Aquestes i altres reflexions han passat per la pantalla del teatre El Círcul de Badalona. Aquest dilluns el públic era jove, hi havia alguns instituts, però també quedaven butaques per qui volgués afegir-se a la projecció. La mirada crítica forma part de Filmets Pro, les jornades formatives i divulgatives que es desenvolupen en paral·lel al festival, i tant alumnes com professorat l'han valorat molt positivament. Crec que eren sessions que ja s'havien fet en el passat i que ara doncs es reprenen, i que és una oportunitat perquè els nois i noies vegin curtmetratges no només per divertir-se, que està superbé, sinó també per pensar una mica. I això doncs sempre és un plus. Jo crec que aquests problemes existeixen almenys al meu entorn, al barri on jo visc. Es veu la gent que intenta integrar-se o que intenta viure o sobreviure d'alguna manera. Si ho penses, sí, es troba en el nostre entorn. A la projecció dels curts l'ha seguit un col·loqui sobre els aspectes que s'han vist i hi han participat la periodista Teresa Turiera, la jurista Degen Sek, l'educador social Abdelae Ali Ahmed i Salva Periago, el secretari general de l'associació badalonina La Rotllana. El cinquè ponent, però, no era dalt de l'escenari. L'alumnat també ha dit la seva i ha generat més d'un debat amb els experts.
Per cert, que en aquesta 50a edició s'ha recuperat el petit filmeig després de més de 5 anys sense fer-se. És una sessió celebrada al Teatre del Círcul que està adaptada per als infants de les escoles bressol del municipi. I tindrà lloc també aquest dijous i divendres perquè alumnes de 15 llars d'infants de la ciutat gaudeixin de 3 sessions amb curts animats, sense diàlegs i amb música suau. Cada pel·lícula dura entre 3 i 7 minuts per tal que els petits puguin mantenir l'atenció al llarg de la sessió. Han estat molt actius, aplaudien quan acabava l'escena, també en algun moment que es deia algun objecte així que els animava molt, reien, cridaven, sí que és super. Estàvem patint una miqueta de dir, ui, aviam quan triguen, perquè clar, potser ja comencen a esvarar-se, però superbé, o sigui, han estat molt atents. I tampoc ens hem perdut la programació del festival durant aquest cap de setmana. Fem un repàs de tot el que ha passat. Els cineastes de Badalona han estat alguns dels protagonistes del cap de setmana amb sessió pròpia. Badalona en curt, 22 projeccions, la majoria de ficció, però també alguns curts d'animació i documentals. Jo estava en el metro amb el mòbil com una persona normal i vaig aixecar el cap i vaig veure que com tothom estava amb el mòbil, llavors va ser com un pas per inspirar-me en el curtmetratge. Filmets ha recuperat el Teatre del Círcul com a centre de projeccions, dues sessions oficials que feia anys que no formaven part de la programació del festival. Són divercurs per als petits dels esplais i pantalla jove per a un públic de 13 a 17 anys. I el Teatre Zorrilla ha acollit Filmets en família, amb més d'una hora de projeccions d'animació d'arreu del món. Ha sigut molt xulo perquè els artistes ho han fet molt bé. El cine que sol es pot veure una pel·lícula i aquí veus moltes. El de l'aranya, que volia anar a la lluna i que al final ho va aconseguir. Es va quedar allà molt feliç. Els pequefriquis, que es van caure i li va donar un botó perquè no es caigués a l'aigua i van sortir globus. La sessió BAFTA ha projectat 8 pel·lícules tan nominades com guanyadores del festival organitzat per l'Acadèmia Britànica. Entre les pel·lícules no hi han faltat les guardonades a les categories de ficció i animació a la cerimònia d'enguany. És un orgullo poder compartir lo que es el talento de los directores de cine de cortometraje en festivales como esta de Filmets en Badalona para que la más pública más variada puede ver este talento que hay en el Reino Unido. Tenemos una oportunidad de mostrar pel·lícules de comèdia, d'animació, pel·lícules més sèries. El cap de setmana també ha dedicat un espai a la mirada crítica, sessió amb 10 curtmetratges de països de l'anomenat Sud Global. La penya tanca una setmana per oblidar amb una nova derrota contra el Breogán a l'Olímpic per 70 a 76. És la tercera derrota consecutiva i segona a casa després de la de dimecres a l'Eurocup. Els badalonins es van veure superats sobretot en el rebot, ja que els gallecs en van agafar 43. El maig va ser una muntanya russa per un Joventut que ha pagat cara a la irregularitat. Del 14-7 inicial va encaixar un parcial de 2-11, que va posar el 16-18 com a primer parcial de quart. Això ja era un indicatiu del que passaria durant la resta del partit. La reacció semblava arribar amb un 7-0, que va fer passar de 50-56 a 57-56, però l'equip no va certificar la remuntada. El mal percentatge en triples, amb una sèrie de 5-21, també va castigar la penya. No tengo explicación porque creo que estamos bien. No sé si me equivoco o no, pero yo creo que estamos bien. Simplemente nos falta cerrar los partidos. Nos ha pasado en Zaragoza. Perquè estem en un moment que la nostra irregularitat, la nostra inconsistència, no ens està permetent jugar amb confiança. Aleshores, quan juguen a casa només aconseguim aixecar 21 triples i anotar-ne 5, doncs són molts minuts que per diferents motius no generarem els tirs que volem generar. El Joventut viatjarà cap a Turquia, on demà s'enfrontarà al Besiktas en partit d'Eurocup. Els verdinegres necessiten urgentment una victòria per capgirar la mala dinàmica dels darrers partits.
En canvi, sí que hi ha millors notícies pel joventut de Lliga Femenina Endesa. Han sumat la primera victòria a l'Olímpic com a equip de la màxima categoria després d'imposar-se a l'Encino de Lugo per 72-67. La primera victòria ha estat treballada i de valent. Les balonines no estaven gens còmodes a l'inici i han atacat amb paciència la defensa en zona plantejada per l'Encino. De fet, la penya ha arribat a anar 11 punts per darrere amb el 42-53. No trobava el joventut la referència de Koulibaly i no donava la tecla amb les dues pivots, encallades amb l'alternativa zonal. La reacció ha arribat, però, en tromba a l'últim quart, que ha estat quan el joventut ha despertat gràcies als punts de Lima Dembélé, que ha acabat amb 16, i de la capitana Elena López amb 11, 8 d'ells a l'últim període. Però al final jo crec que l'hem gestionat molt bé i hem sabut buscar el punt dèbil seu i superbé. Un plus més al final, jo crec, i ens hem sentit superacollides des del primer moment. Ha sigut espectacular. Al final també perquè s'enganxi la gent i jo crec que han disfrutat molt i estem molt contentes pel resultat. I després hem cregut a darrere. Jo crec que a darrere hem tingut molts errors tontos d'intentar anar-hi, a vegades és anar-hi, però també ser conseqüent una miqueta amb les regles que tenim. Quan ho hem fet, doncs, a darrere, és veritat que els hem tallat una miqueta l'aixeta, han dubtat més, i nosaltres, en canvi, a davant hem estat molt més, doncs, segurament amb espais que ja teníem, però que aquí sí que els hem tingut en bona lectura. Amb el parcial final de 23-11, han tret un pes de sobre al miler d'aficionats d'un Olímpic que ha respirat alleugerit amb el xiulet final. El factor públic ha estat vital per creure en la remuntada, i és que l'afició ha empès l'equip quan més delicat estava el maig. I perquè el públic, doncs, jo crec que ens ha empujat en un moment molt, molt dur del partit i al final treure un partit per detalls i per treure'l, doncs realment estem molt contents, jo crec que tothom està molt content del que hem viscut avui. D'aquesta manera la penya suma la segona victòria consecutiva en tres partits de Lliga Femenina Endesa. Ara les balonines visitaran la pista de l'Espar Gran Canària en el partit que jugarà el proper dissabte a les 7 de la tarda. En futbol, el Llevant Badalona va cedir els primers punts a casa de la temporada després d'empatar contra el Tenerife a 0 gols. Les locals no van poder aprofitar un partit que se'ls va posar de cara al minut 31 de la primera part amb l'expulsió de la jugadora visitant Fatou Dembélé. Per altra banda, el Sigul va perdre contra el Fontsanta Fatxó a l'estadi municipal. Les locals van començar tenint el domini de la pilota, però sense generar ocasions prou perilloses per la porteria de Noelia Ramos. Una acció entre Macarena Portales i Fatou Dembélé va significar que el Tenerife es quedés amb 10 jugadores en veure la targeta vermella aquesta última. Tot i la polèmica acció, el conjunt tinerfeny va mantenir la postura. L'atac local, conformat per Elena Julve, Maria Llompar, Xevac i Maca Portales, era nombrós, però no efectiu, i les arribades no van poder intimidar a les Canàries. No va ser el dia del Llevant Badalona, que no va saber augmentar el ritme de la pilota per fer mal a un rival d'habilitat. L'expulsió ha fet que juguéssim contra un bloc baix i el nostre equip, doncs, avui no ha estat bé. Avui hem estat, crec que imprecises en les últimes passades, no hem sabut trobar l'avantatge a tres quarts, que és el que solem fer, ens ho han tancat bastant bé, i avui les jugadores que havien de ser determinants, doncs, no ho han estat. Crec que l'equip no ha jugat un bon partit i bueno, sí que hem fet bona feina, però no hem acabat de generar situacions de gol, cosa que a cada partit, doncs, en generem bastantes. Per la seva banda, la tercera federació femenina, el Sigul també va jugar diumenge a l'estadi municipal. Va ser contra el Fontsanta Fatxó i les Gavines van patir la primera derrota a casa contra el conjunt de Cornellà per 1-2. Les badalonines van igualar un gol advers de les visitants, però finalment van acabar cedint. I el Badalona torna a ensopegar per quarta sortida consecutiva. Els escapulats van perdre per 2-1 al camp del Peralada i continuen sense puntuar fora de casa. Els de Jordi López van entrar molt bé al partit i es van avançar amb una diana de Mario, que va aprofitar una bona passada de David Jiménez. Més tard, el segon gol se li va resistir a Mario, que va xutar a peu canviat. Abans del descans va arribar la diana de l'empat del conjunt gironí, que deixava les taules en el marcador. A la represa, només començar, Toni Larrosa va ser expulsat rigorosament amb vermella directa. Això va condicionar la resta del maig i, tot i que el Badalona va continuar competint, va ser el rival el que va capgirar el marcador amb un gol a la recta final de l'enfrontament. Al final ens quedem amb 10 i aquí, doncs, evidentment el partit canvia. Crec que hem estat al final molt bé defensivament, hem aguantat.
però clar, al final s'ha fet llarg el partit i desgraciadament ens arriben, crec que ha sigut l'única que ens han arribat i ens marquen el segon. Encara així hem tingut ocasió nosaltres per marcar i per desmuntar l'empat, però bé, sí, s'ha fet llarg el partit, sobretot amb 10, clar. L'Associació de Veïns del Passeig de la Salut estarà present al plató del Badalona 360 perquè els han estafat 5.000 euros. Parlaran de la seva situació ara a les 9. Gràcies per acompanyar-nos i fins demà. Molt bona nit.